Bueno, jo debuté, segurament que ho vaig ser, perquè l'àvia ho era, el pare, ja, el pare també ho va ser, i aquí hi havia el costum de... El que tenia un pare que tenia un ofici, generalment un fill també el feia. I clar, jo el tenia l'avi, i de petit sempre estar per aquí amb el pare, i això doncs em va agafar afició, i no sé, la majoria doncs de fusters i paletes de per aquí, els fills, un fill de... era de l'ofici del pare. I jo de fet vaig començar ja mentre anava a col·legi, perquè les estones que... els dies que sortíem, principalment l'estiu, que era d'hora, doncs ja el pare ja em feia fer alguna coseta per aquí, i doncs així, no sé, jo potser ja, als 12 anys ja, llavors plegàvem els 14 de col·legi, als 12 anys ja poc o molt ja estava posat dins l'ofici de boter. El meu avi només va fer de boter. Ell quan es va casar va fer aquesta casa i ja es va plantar de boter aquí. I doncs es va morir, ja no treballava perquè es va morir 88 anys, però doncs mentre es va treballar, ell sempre va fer de boter. I doncs el meu pare, per les mateixes segurament raons que jo, que ja el seu pare ja ho era, doncs també li devia passar el mateix que a mi, que també el seu pare ja li feia fer alguna coseta i va acabar doncs sent boter. A les cases, tot arreu hi havia botes i tot arreu hi havia portadores, i cada poble, en poblets més grans com l'Arbós, ja n'hi havia dos, però Sant Jaume i Llorenç i la Bisbal i Sant Oliva n'hi havia un, però doncs tenia feina suficient. Jo recordo que el pare algun estiu doncs llogava un boter, que era d'aquí a vora Vilafranca, de la Granada, i doncs el teníem, no sé, tota la setmana, tots els 15 dies o 3 setmanes que duria el collir més fort, l'entrava als raïms. Tenia principalment perquè aquestes anses de les portadores, aquestes anses perquè no miraven la lluna que hi havia quan la tallaven, es corcaven molt i s'entrencaven. I doncs al setembre, esclar, com que la gent no anaven gaire sobrats de diners, tenia les portadores justes, i doncs quan se li trencava una cornalet venien aquí, mira, la necessito per demà, perquè... I doncs n'hi havia molta de feina, tot l'any, vaja, n'hi havia tot l'any, entre fer les portadores i fer les botes i canviar les cornaleres, doncs tot l'any tenien molta feina. Després, els anys 20, que va ser els anys que el pare encara era jove, però allò... Llavors hi va haver una època durada dels boters. Llavors els boters eren els amos, perquè feien unes botes que feien per allà 350 o 400 litres, les omplien de vi i les enviaven cap a Cuba, i llavors aquestes botes venien plenes de tonyina de Cuba. A la fusta, llavors, generalment només es gastava castanyer, fusta de castanyer, tant per botes com per portadores. Llavors aquesta fusta la serraven, la feien uns castells, amb les peces no ben juntes que passés l'aire per dins, i la deixaven a sol i serena, vent, pluja, neu, tot el del clima, o sigui, totes les inclemències del temps. I allí doncs hi estava un any, i llavors diu que perdia totes les impureses la fusta. Llavors, clar, agafaves la peça, serraves segons la mida de bota que volies fer, serraves la peça més llarga o més... com ja sabeu aquestes, no?, que són... Llavors agafaves la peça, la deixaves més ampla del mig i l'havies d'anar estrenyent del mig cap a cada costat, no? Si la fusta era més ampla, havia de tenir més, una miqueta més penjat, més diferència del mig que del costat, i si era una fusta, per una fusta estreteta, doncs menys. Vull dir, era una cosa... I com que el boter ja deien, en castellà deien... com ho deien, això? És més... A ojo de cubero, deien. El cubero era el boter, el cubero. O sigui, nosaltres no teníem ni metro. Per prendre les mides no teníem ni metro. O sigui que tot ho feies avui. Això, aquesta mida, també. Bueno, llavors, quan teníem les peces totes planes, treballades, així, amb la gelada, llavors la posaves un cèrcol, anaves omplint tot el cèrcol, llavors quedava així, quedava oberta de baix i quedava estreta de dalt. Llavors havies de fer foc dins, mullar-la,
fer foc i llavors amb aquesta d'això la posava en baix, allà on te quedava oberta la bota, anaves estrenyent de manera que anava mullant i escalfant, fins que quedava closa. I això era una feina molt pesada perquè, és clar, llavors havies de fer tot això de aquesta treballal d'aquí dalt i fer el rec del fons, de la tapa, mentre era calenta la fusta, que es treballava més bé la fusta. I bé, doncs ja teníem la bota amb la forma. Jo fins l'any 60, perquè aquí es va poder la cooperativa, però de moment quan es va fer no tothom hi va anar. I doncs els anys 63 o 64 ja tothom ho era. I esclar, llavors doncs la feina de boter. I llavors, esclar, o et havies de modernitzar amb maquinària per fer barrilets d'això de decoració o d'allò que tenen una boteta per tenir una miqueta de birrància o mistel o això, o agafar una altra cosa. I bé, doncs, jo em va semblar que ara tornar a prendre de maquinària nova i fer una inversió, que eren eines que valien cèntims, vaig pensar que m'aniria més bé el que vaig agafar. I llavors em vaig dedicar a fer tot això d'artesania. És molt diferent. Aquells, si un fa, per exemple, fan aquesta màquina, només fa allò, aquests tallers grans. Un altre que farà això, un altre que farà els cèrcols. És molt diferent. El treballar d'ara no té comparació, va, eh? Ara, segurament que molts dels que fan botes, si els diguis fes una bota a mà, no la sabrien fer, perquè sabem que d'eines d'aquestes ja poden no n'han vist mai cap. I amb aquestes eines podria fer tota una bota. Tot això que hi ha aquí i aquell d'allà, podria fer tota una bota. Si hagués de tornar d'allò, no ho sé, poder fet d'aquesta manera, poder no ho seria boter, perquè no hi veig gaire l'eixient amb això ara. No té. Però llavors, doncs, no sé, ho feies amb il·lusió i... No, coses noves tampoc se n'hi podien fer, perquè ja tot estava descobert amb les febotes, no? Però bueno, no estic content. Estic content de com hi heu fet, com m'ha anat, i hem tingut molta salut, gràcies a Déu. Vet aquí que... Estic content de com m'ha anat la vida. I ara, doncs, ara tinc un hort i 3 o 4 ceps i 3 o 4 oliveres i encara... Camp vagi estraient.